Sant Jordi és la diada que reivindica la cultura i l'amor a través dels llibres i les roses. A les escoles i instituts de Viladecans, Sant Jordi hi és ben present amb multitud d'actes i activitats. Els alumnes de l'Institut de Sales, per exemple, s'han organitzat per llegir poemes de Federico García Lorca. La professora de castellà ens ha donat diversos poemes per escollir cadascú i cada un ha agafat el que l'agradava més. Jo, per exemple, he agafat un que es diu Anda Jaleo. I jo un que es diu Tarde. I és que durant tot l'any, en aquest institut, hi ha iniciatives que fomenten la lectura. Som d'un grup de lectura que hi ha aquí a l'Institut de Sales, que es diu ILEC, Impuls per la Lectura, i doncs estem aquí tota la gent doncs, que ens agrada i disfrutem de la lectura. Sant Jordi també té un caràcter especial a l'Institut Josep Mestres i Busquets. L'organitzem aquí fora al carrer i fem una festa molt grossa que compartim amb les entitats del poble, amb altres escoles del poble i amb tots els alumnes i professors del centre. Aquesta festa ha estat impulsada pel grup d'acció cultural d'aquest institut. Amb dos representants de cada classe, aquest grup ha estat preparant els actes durant dos mesos. Sant Jordi és la festa més gran que fem i la veritat és que encara que costi molt treball perquè és una gran responsabilitat i molta organització, sempre és la millor. Aquestes activitats són l'avançada d'un cap de setmana amb uns carrers ben vius a Viladecans. El Sant Jordi pràcticament és la festa que dona inici a tota la temporada de festes al carrer, d'activitats ciutadanes, evidentment tot el cap de setmana, tant amb la venda de roses, de llibres, les caramelles el diumenge, la ciutat s'omplirà d'activitats. El 1995, la UNESCO va declarar el 23 d'abril Dia Internacional del Llibre, expandint-se així la incidència de Sant Jordi més enllà de les terres catalanes.